Aquest dijous s'ha presentat un nou festival de dansa contemporània que tindrà lloc a Figueres el 3, 4 i 5 de juliol. Han programat 30 actuacions de dansa on hi participaran una 60ena de ballarins de 12 països. Realment jo crec que ens aportaran a la ciutat de Figueres un plus, un afegit, un punt de qualitat de dansa i el que és molt important, que tot el tema cultural, ja sabeu que hi fem molta insistència, que a més sigui una cultura que arribi a tothom, que sigui al carrer, que tothom hi tingui accés. Tot el festival ha explicat que la mostra d'art s'integrarà en diferents espais de la ciutat. La plaça de l'Ajuntament, la plaça de les Patates, la Casa Empordà, que és l'antic escorxador, i el Museu de l'Empordà. Aquests espais els hem dividit en diferents activitats, els hi hem posat com leitmotiv, no? Com es diu? Sí. A la plaça de l'Ajuntament es veuran tot tipus d'actuacions, a la Casa Empordà es veurà actuacions, més activitats, més tallers, és un lloc més de trobada on es podran fer classes, etc. En el Museu de l'Empordà es podrà veure més performance, és a dir, que els ballarins o les companyies estaran amb el públic, exposicions fotogràfiques, escultures, etc. I a la plaça de les Patates és on volem, diguéssim, tancar aquest festival. Totes les activitats seran gratuïtes. Els organitzadors tenen voluntat de donar continuïtat al festival i que es pugui seguir fent els propers anys. Per això, també han creat una companyia per posar en valor la dansa contemporània i fer activitats durant tot l'any. Agitart continuarà amb la col·laboració que vam fer en el Deulofeu, amb els nens que es van poder veure a la Cate. Aquella actuació la intentarem portar al carrer perquè la gent també vegi què és la dansa contemporània i com se n'aprèn, etc.